quan no hi hagi cap problema que t'ho impedeixi. Farem 5 repeticions de cada un. Començarem per les cames. El primer exercici es tracta de fer taló i punta amb els peus. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, continuem. El següent exercici. Estirarem la cama amb la punta dels peus mirant cap a tu. Aguantarem 1, 2, 3 i avall. 1. Hola, anem a recordar els exercicis que hem estat practicant durant la setmana, sempre i quan no hi hagi cap problema que t'ho impedeixi. Farem 5 repeticions de cada un. Començarem per les cames. El primer exercici es tracta de fer taló i punta. 1, 2, 3, 4 i 5. Continuem. El següent exercici. Estirarem el genoll, punta dels peus mirant cap a tu i aguantarem 1, 2 i 3. Comencem. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5. Ho repetirem amb l'altra cama. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5. Molt bé, per últim, pujarem i baixarem la cama, aguantant 3 segons a dalt. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5. Ho repetirem amb l'altra cama. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3, 5. Molt bé, ja hem acabat amb els exercicis. Si no estàs cansat, ho pots repetir fins a 3 vegades. I si ja en tens prou, ens veiem aviat. Anem!